Amb la crisi, a l'euro li surten nòvies. La tempesta financera fa que algunes economies, com Dinamarca, Suècia o fins i tot Islàndia, es replantegin el seu rebuig a adherir-se a la moneda única i ara truquin a la porta, desesperades per l'esfondrament de les seves petites divises estatals. La crisi obliga Barcelona a lluitar per no perdre les fires de negocis internacionals. Precisament la Comissió Europea finança una part de l'ampliació de la Fira de Barcelona per convertir-la en el segon recinte firal més gran de la Unió Europea. En època de crisi, la competitivitat esdevé un aspecte clau per poder reactivar l'economia d'un territori. S'ha de lluitar, doncs, per no deixar escapar el negoci internacional i les fires, com ara el Congrés Mundial de Mòbils o ISPAC, són un bon aparador tant per promoure Catalunya i Barcelona com per l'activitat econòmica que generen per la ciutat. Per això, Fira de Barcelona, que actualment consta de 8 pavellons ocupant 165.000 metres quadrats a Montjuïc, ampliarà fins als 365.000 metres quadrats la superfície firal a l'Hospitalet de Llobregat. Es convertirà així en el segon complex firal d'Europa, darrere del de Milà. D'aquí aproximadament un any, els dos pavellons nous ja podran estar operatius. Amb aquesta ampliació de la fira s'aconsegueix situar la Fira de Barcelona com a la segona fira del continent europeu. Per tant, és una transformació necessària. Era imprescindible que Fira de Barcelona pogués ampliar les seves instal·lacions, que van quedar obsoletes, es van construir fa molts anys i per tant requerien aquesta ampliació. Les obres suposen una inversió de 942 milions d'euros. Una part del finançament, 240 milions, provenen de la Unió Europea a través de fons estructurals i de cohesió del Fons Social Europeu. Es calcula que començarà a ser rendible cap al 2020. Tenim un camp molt important perquè hi hagi oportunitats de negoci. La prova és que aquesta inversió generarà un tir favorable, positiu a la llarga. De manera que aquí la Fira està aprofitant aquesta oportunitat de negoci. Però jo invito al conjunt del nostre món empresarial en que en un moment de crisi, vol dir de canvi de fons del sistema productiu, vegin que aquest és un camp en el qual tenim molt a fer. En aquest recinte de l'Hospitalet de Llobregat, Fira de Barcelona ha posat en funcionament a la coberta dels pavellons el segon parc fotovoltaic més gran de l'Estat i el sisè més gran del món. Genera una potència de 3,36 megawatts i aporta a la xarxa general 4,4 gigawatts cada hora, una quantitat que equival al consum de 980 habitatges de 4 persones. Es calcula que el cost de la instal·lació, al voltant dels 18 milions d'euros, es pot recuperar en només 10 anys.